Avui us portem uns fideus a la cassola, però en aquest cas a la marinera. Font-li López! En una cassola amb oli marquem els llagostins i els reservem per més endavant. Fem un sofregit amb ceba, pebrot verd i un gra d'all, seguit d'una nyora i una fulla de llorer. Deixem sofregint durant 20 minuts. A continuació, perfumem amb pebre vermell fumat i afegim els tomàquets ratllats juntament amb una melsa de sípia. Deixem 5 minuts i incorporem la sípia i els calamars petits. Una remenadeta i reguem amb vi blanc. I cobrim amb brou de peix. Tapem i coem durant 30 minuts. Passat el temps, afegim més brou de peix i els fideus. Ara deixem coent el temps que marqui el paquet, mig tapat. A meitat de cocció, incorporem les rossellones i una bona picada que teniu a la descripció. Serà hora de tastar i rectificar de sal si cal. Seguim amb la cocció i en finalitzar afegim els llagostins pelats. Salut i bon menjar!